és el producte interior brut i un 70% del que són la col·locació de llocs de treball. És àrid, però també afecta els nostres treballadors. I per tant n'hi ha molta ambigüitat al món polític actual, a la qual dista molt de lo que és saber per col·laborar a partir. I a més del Foro Espanyol de Laboristes, d'acord? I jo t'he sentit en ponència sobre digitalització. Que més o menys ens enfrontem per saber també una mica enfoc. En la contractació temporal, que seria segurament el primer gran bloc de canvi, que és el de circumstàncies de la producció, però la seva naturalesa potser en algun fica a convenis col·lectius, ja no tindrà mesos, aquest mes que portem intentant fer jornades i explicar i exposar quin és el nou